a la Mare de Déu de Montserrat. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou tan venerada, el que us relato ho entendreu, car també esteu confinada. Ja veieu com estem ara, també a casa tots tancats. No venim a visitar-vos perquè estem tots enclaustrats i és falta que té dispendi que ens ho manen els de dalt. Demanar sí que ens manen, però han perdut tot el que val. No sé pas si ho sabeu, que s'han polit tot l'erari i ara manquen hospitals, metges i algun dispensari. Infermeres, cuidadors, també han patit els mals, ambulàncies i serveis, tot plegat un gran trasbals. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou tan venerada, el que us relato ho entendreu, car també esteu confinada. El geriàtric Sornià, del treball del personal, els avis van ben cuidats, que són molt professionals. Les escoles van tirant, els mestres en saben molt, amb pocs recursos ja fan, el problema està resolt. I tenim un aeroport que diuen que és d'un avi, trens que no porten enlloc, tot plegat és un calvari. De polítics, si en voleu, n'hi ha més que el món enter. La veritat, molta gent pensa que tants no cal menester. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou tan venerada, el que us relato ho entendreu, car també esteu confinada. I és clar, ho hem de pagar, no us penseu res gratuït, que això costa molts diners i ells viuen de l'ús de fruit. Aquí reben els autònoms i els que tenen pocs diners. Cal pagar tot el dispendi i això passa cada mes. I ara us diré una cosa, no sé pas si us ho creureu, perquè costa molt d'entendre, no sé pas com ho veieu, que per qualsevol treball estudis a tothom cal, però per fer-ne de polític aquí es veu que tothom val. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou tan venerada, el que us relato ho entendreu, car també esteu confinada. No penseu, Mare de Déu, que només tinguem desgràcies, que ara els nens podran sortir a jugar un xic per les places. Vos que el nen teniu en falda, el podeu deixar jugar, però doneu-li la pilota que teniu en una mà. Vigileu que en tants de dies el nen estarà esverat, no fos cas que amb la pilota quedi un sant molt mal parat. Més coses voldria dir-vos perquè ho digueu els de dalt, però deixem-ho estar per ara i cuideu-vos tant se val. Mare de Déu de Montserrat, vos que sou tan venerada, el que us relato ho entendreu, car també esteu confinada. Il·lumineu la